Bona tarda, confinats! Avui farem un tour pel sud de Catalunya i començarem per un bon amic de Vilanova i la Geltrú que té una veïna de luxe. Hola confinats, soc en Vittorio i us parlo des de Vilanova i la Geltrú. Aquí darrere teniu el campanar de l'església de Sant Antoni i tots els hiverns un falcó pelegrí nòrdic que s'està des del mes d'octubre fins a finals d'abril. I aquest matí l'he vist amb el telescopi i l'he pogut fer unes fotos i uns vídeos amb la tècnica del digiscoping. Normalment es fa amb un adaptador, però jo com que no en tinc, ho faig amb el mòbil a pèl. Es posa el mòbil aquí, la càmera, a través del telescopi. Aleshores, amplies una miqueta. El falcó pelegrí és l'animal més ràpid del món. Quan fa picats per agafar les seves preses, pot agafar els 300 km/h. Allà el teniu. I ara cap a les Terres de l'Ebre. I ja veureu que, si tenim prismàtics al terrat i amb dedicació, podem veure de tot, i no només ocells. Hola, confinades i confinats. Som a Flix, a la Ribera d'Ebre. Molts la coneixereu segurament la zona per la Reserva Natural de Cebes, però avui no us parlaré de moixons, com diem aquí els ocells. Avui, tot just quan ens llevàvem, hem tingut una sorpresa molt agradable. I és que mirant per la finestra mentre estava plovent, de repent mos estava creuant un cabirol nedant per aquí per l'Ebre. Venia de la zona del bosc de Ribera, just allí davant, cap aquí, cap a la banda del poble. La natura s'obre camí. És curiós veure cabirols per aquí per la zona, però també és ben curiós que creuin nedant un riu tan ample com teniu aquí davant i com podeu comprovar. Bé, una curiositat més d'aquesta fauna que ara s'està aproximant més a la població. I ara la Clara, que s'està iniciant en el món dels ocells, ens explicarà com viu ella des de dins aquests cursos online que organitza l'ICO i que estan essent un èxit. Bona tarda, soc la Clara i m'he apuntat a un curs d'identificar els ocells des de la finestra. M'agraden molt els ocells, per qüestió estètica sobretot, però tema d'identificació justet. Així que tenia moltes ganes d'apuntar-me. També sobretot perquè confinada i no confinada treballo moltes hores davant de l'ordinador. I realment em va molt bé canviar de punt de vista i mirar més enllà. I em sembla que hi ha algú que també vol venir al curs. Aviam si la veieu. I ja tenim els guanyadors dels concursos setmanals de l'ICO, els ocells de jardins i Jo em quedo a casa, d'Ornita.cat. Que són aquestes dues guies, gentilesa de Cossetània Edicions, de Rapinyanes a Catalunya, de Fran Trabadon i Àlex Oller, i un lot de 4 guies d'identificació de Toni Llobet. Fins demà, confinats!